Esperava trobar que tinguéssiu aquesta tecnologia a la vostra edat. És 165. La primera va ser l'any 1983. Soc una mica friqui dels números. M'agrada molt col·leccionar. Sempre és emocionant creuar la línia d'arribada. L'Antàrtida, perquè és un lloc on no s'acostuma a anar. Corre també una marató al Sàhara, però com la de Nova York no n'hi ha cap. L'atletisme popular, que no té res a veure amb l'atletisme d'èlit o professional. Del córrer per ser feliç. I venia a aquesta escola i ja tenia molt clar que volia ser periodista esportiu. La vocació inicial no és la que s'acaba convertint en la teva professió. El Diego Armando Maradona, l'Eddy Merckx, la Miguel Indurain, o Lance Armstrong, Pogačar. La Lamin Yamal, home, el lloc on has nascut sempre el portes al cor. Ara faig més el nerd. Són difícils, aquestes preguntes. Bon dia, què vol? No, miri, no. Ara no el puc agafar, que no ho sabeu que estic a classe. Truqueu més tard. El Despatx, un podcast de Badruna Navàs que farà que vulguis tornar a estudiar. Sap què? Ara no puc en aquests moments. En tot cas, em truca més tard. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del nostre podcast on coneixerem una mica més a on en Matllà i el meu pare. Ell és l'Arcadi Alibés, periodista esportiu català de TV3 i corredor experimentat en curses llargues i maratons. Bon dia, Arcadi, com estàs? Bon dia, molt bé, molt content de ser aquí. Tu, que estàs acostumat a la televisió, què et sembla la nostra sala? Home, bé, m'he quedat impressionat pel nivell que hi ha, una cosa que jo no m'esperava trobar, que tinguéssiu aquesta tecnologia a la vostra edat. És a dir, jo havia estudiat aquí fa 50 anys i això era inimaginable. De fet, ni a la Facultat de Periodisme de la meva època teníem un muntatge com aquest. Estic molt content de veure que les coses van progressant tant. Si et sembla, comencem amb algunes preguntes. Quan vas començar a córrer? Bé, córrer, jo crec que he corregut tota la vida, des de petit, des de nen, allà a l'Ametlla, quan era un nen, i després, com que quan vaig començar a estudiar i a treballar els primers anys a Barcelona, era quan coincidia que hi havia les primeres curses populars, doncs m'hi vaig aficionar i m'hi vaig començar a apuntar, no? Perquè això del córrer de les curses populars és una cosa relativament moderna que abans no existia i que a aquella època, als anys 80, és quan va començar i mira, m'hi vaig aficionar. I quantes maratons has fet? Maratons, és a dir, proves de 42 km a 195 metres, ara mateix 165. I curses en total, comptant totes les distàncies, doncs ja passo de les 1.000. I hi ha alguna marató que sigui realment especial per tu? Home, a veure, he corregut de molts tipus, des de les més multitudinàries i conegudes del món, les que es diuen les majors, com Nova York, Londres, Berlín, fins a maratons molt petitones de molt poca gent, no? M'agrada variar, m'agrada provar-les totes, però com la de Nova York no n'hi ha cap. Ja és una marató que l'he fet més de 20 vegades i que per poc que pugui doncs m'agrada anar-hi cada any. I les emocions de la sortida de l'arribada són molt diferents? Bé, la sortida doncs sempre és aquell neguit, tot i que n'hagis fet tantes, sempre tens aquell nerviosisme de dir, ostres, anirà bé, no anirà bé, sortirà més o menys la marca prevista segons l'entrenament que porto i l'estat de forma que tinc. Clar, és una caixa de sorpreses, no saps mai com anirà, potser a vegades vas molt bé i cap al quilòmetre 30 penses, ostres, molt bé, faré tal marca, i a partir d'aquell moment, pam, petes, no? És a dir, sempre hi ha aquell nerviosisme. I l'arribada sempre és emocionant, encara que n'hagis fet tantes, com et dic, no? Perquè sempre és a dir, ostres, mira, una més, no? Home, és diferent l'emoció de les primeres vegades, de les vegades que quan encara feies marca i anaves millorant, de l'emoció de la primera marató després d'una lesió, però vaja, sempre és emocionant creuar la línia d'arribada, perquè sempre suposa un esforç, no només la marató en si, sinó tota la preparació, i és una mica la recompensa en el moment que creues la línia d'arribada. Amb tantes maratons que deus haver fet, has repetit algunes. Quines són les que més has fet? Barcelona i Nova York són les que he fet més vegades. Després també algunes altres que he fet més d'una vegada, com París, però bé, m'agrada molt col·leccionar, és a dir, fer-ne de noves. Ara em porto més de 100, hi ha 102, crec recordar, o 103 noves, diferents,
i doncs sempre m'agrada descobrir-ne de països nous, maratons noves i anar variant una mica, però evidentment doncs, repetir, com sempre que puc, Barcelona, sempre que la feina m'ho permet, perquè a vegades no la puc córrer perquè he de treballar, i com deia abans, doncs, Nova York també m'agrada anar-hi, doncs, si puc, cada any. Sabem que t'agraden molt els números i les estadístiques. A part de les curses, t'apuntes més coses? Els quilòmetres, entrenaments... Sí, jo m'ho apunto tot. Tinc uns Excels i doncs, cada dia, cada entrenament, doncs m'apunto doncs, el que he fet i llavors tinc tota l'estadística per mesos, per anys, per temporades. Sí, sóc una mica friqui dels números, tot i que jo era de lletres quan tenia la vostra edat i estudiava, però també els números sempre m'havien agradat molt i ara doncs, el tema de l'estadística i tot això doncs, m'agrada portar-ho tot molt, molt controlat. Quina és la marató més estranya que has fet? Home, estranya, n'he fet de molts tipus diferents, com deia al principi. La més peculiar poder va ser la de l'Antàrtida, perquè és un lloc on no s'acostuma a anar, és un lloc doncs, que està bastant restringit al turisme i va ser una oportunitat doncs, de visitar el continent gelat, no? I poder córrer a l'Antàrtida doncs, va ser molt interessant. El contrast, podríem dir que va ser córrer també una marató al Sàhara, al desert del Sàhara, que és tot el contrari doncs, de com pots imaginar, de l'Antàrtida. Després n'he fet d'algunes també d'aquestes que compaginen la marató amb el vi, sobretot a França són molt aficionats a això, que són zones vinícoles doncs, que el recorregut passa pel mig de les vinyes i que les diferents bodegues doncs, et van oferint degustació de vi durant la marató, cosa que hi ha gent que no entén com podeu córrer i beure vi al mateix temps, no? I després doncs, he fet també molt estranyes de molt petitones, de molt poca gent. Vaig fer una a Holanda que érem 13 o 14, que tu no te'n recordes perquè eres molt petita, però ja vas venir. I bé, recentment he fet una a Mallorca que també només érem uns 40 corredors. És a dir, d'estranyes n'he fet moltes. Creus que hi ha algun lloc del món que sigui més típic o popular córrer maratons? Bé, això del córrer, el que s'entén com a atletisme popular, és a dir, el córrer la gent normal, és a dir, que no es dedica a això professionalment, sinó que té altres feines i que fa això com a hobby, és una afició doncs, que, com deia, va començar als anys 70-80 del segle passat i que s'ha extès per tot el món. Aleshores, és un moviment molt global. Quan vas a córrer maratons, te n'adones doncs, que hi ha gent de tot el món corrent, no? Però sí que possiblement doncs, hi ha països on està més extès i és més habitual, com per exemple els Estats Units, que és potser on va començar tot i on continua havent-hi doncs, una gran cultura de l'atletisme popular, però afortunadament te n'adones doncs, que tot arreu passa, que no és allò típic de només un o dos països, sinó que a tot el món la gent ha entès doncs, que és molt important l'activitat física, no entesa com un esport professional que fan els esportistes d'èlit per guanyar-se la vida i perquè són bons, sinó com a manera doncs, d'estar bé físicament, d'estar en forma, de no estar tot el dia al sofà, sinó sortir a córrer, i això doncs, et permet doncs, estar en forma i participar també doncs, de disfressar-te una mica de corredor professional, posar-te un dorsal i participar en curses. No? De totes les maratons que has fet, les has acabat totes? No, el 99% sí, però em vaig fer una que vaig sortir, dues, que estava lesionat, i vaig intentar veure si podia enganyar el cos i podia acabar-la, i òbviament el cos no es pot enganyar. Si tens una ruptura fibrilar amb un bessó, és impossible córrer 42 quilòmetres i aleshores vaig haver de plegar, no? Però la resta sí, més veu més malament, algunes doncs he acabat, entre cometes, arrossegant-me perquè he tingut alguns problemes físics, però si ja estàs gairebé acabant, doncs com sigui acabes, no? Com ho has fet per entrenar-te? Bé, sempre és complicat de compaginar amb la vida personal de cada un, la vida professional i familiar, però en aquest sentit he tingut força sort pels meus horaris, el meu tipus de feina, que fa que més o menys sempre puguis tenir el teu espai per tenir un momentet, una estona a córrer. Jo sempre m'agrada ser els matins, a vegades has de matinar més, però bé, sempre hi ha moments que és més complicat, però sempre trobes el forat o la manera de poder entrenar. Has estat parat algun període a conseqüència d'una lesió? Sí, afortunadament no gaires, perquè jo fa més de 40 anys que vaig començar a fer maratons. La primera va ser l'any 1983, és a dir, fa més de 40 anys,
I esclar, amb tants anys és evident que tots els corredors han de passar el seu moment de parar i passar per planxa i pintura, és a dir, pel taller, no? I jo afortunadament no he tingut gaires de lesions, però sí que n'he tingut un parell o tres que m'han fet estar unes setmanes parat i és molt difícil de portar, és molt, ho portem pitjor que si fóssim esportistes professionals d'èlit, perquè esclar, tens aquell neguit I moltes vegades el gran error que cometem és de tornar abans d'hora, és a dir, sense haver curat completament la lesió, i això provoca sempre una recaiguda i moltes vegades allarga el període d'inactivitat més que si haguessis fet bondat i haguessis esperat a estar ben recuperat. No? A part de córrer, practiques algun altre esport? A veure, a mi sempre m'havia agradat de petit anar en bicicleta. Jo, mira, quan venia a aquesta escola, moltes vegades venia de l'Ametlla en bicicleta, fins i tot quan feia cou a Manresa, a vegades anava en bici. El que passa que després, al començar a aficionar-me al tema de les curses populars i a córrer, la vaig deixar una mica més aparcada, no? Però sí que m'agrada, per exemple, l'estiu, que amb la calor fa més mandra córrer, doncs agafar una mica la bicicleta per recordar els vells temps i canviar una mica d'esport. I jo crec que això, fins i tot diria que és bo muscularment, fer un canvi, fer un esport diferent, perquè evita lesions, perquè doncs, després d'estar acostumat durant mesos tota la musculatura amb la matxacada del córrer, doncs, el rodar, el anar en bicicleta, doncs, fa que el múscul treballi d'una manera diferent i preveu una mica les lesions. El que no he fet mai massa és natació, perquè moltes vegades la gent em diuen el que t'agrada córrer i anar en bici, doncs perquè no has fet triatlons, no? Doncs aquí em falta la tercera pota d'aquest triple esport, que és la triatló, perquè amb el tema del nedar doncs, soc molt patata, soc molt dolent i amb prou feines m'aguanto dins l'aigua, però no sabria nedar gaires llargues distàncies. I, evidentment, doncs, de nen, de petit, doncs, com tothom, doncs, jugava a futbol al pati, aquí a l'escola doncs, ja m'havia jugat molt, però també era molt dolent, vull dir que no, de fet, masses aptituds per l'esport tampoc no he tingut mai, a part doncs, del tema del córrer, no? Perquè de fons sí que amb els anys els he anat guanyant fons. Si algú que fa una mica d'esport es planteja fer una marató, quin consell li donaries? Doncs que no ho faci molt de cop, que ho faci progressivament, és a dir, que si és una persona doncs, que surt a córrer de tant en tant i que surt a córrer mitja horeta, que no pretengui al cap d'un mes fer una marató, perquè el cos no ho aguantarà. O sigui, l'adaptació ha de ser molt progressiva, s'hauria de fer un pla d'entrenament més a llarg termini i anar augmentant el quilometratge de manera doncs, que el cos es pugui anar adaptant. No? I sobretot doncs, tenir clar que no té cap contraindicació física, és a dir, fer-se una revisió mèdica, perquè esclar, el que no podem ser és imprudents i posar el cos a prova amb llargs esforços de llarga durada si prèviament no tens clar doncs, que no tens cap contraindicació física, ni de cor, ni muscular, ni res. No? A conseqüència de córrer, també has escrit uns quants llibres. Com et va venir la idea d'escriure llibres? Bé, també va lligat una mica amb la meva professió de periodista, que l'escriure doncs, sempre m'ha agradat i sempre ja m'havia agradat ja des de la vostra edat, fer redaccions i escriure. I aleshores doncs, la idea del primer llibre va ser doncs, precisament quan l'any 2010 vaig arribar a la meva marató número 100 i vaig pensar, home, mira, una bona manera de celebrar-ho seria escriure un llibre i plasmar una mica doncs, tota la meva experiència i explicar una mica doncs, tot aquest món d'això que et comentava al principi, de l'atletisme popular, que no té res a veure amb l'atletisme d'èlit o professional, no? I explicar una mica doncs, per què hi ha tanta gent al món que practica doncs, això, les curses de fons i que s'apunta a les curses populars com per estar bé, per mantenir una activitat física i per participar en curses. I llavors el primer llibre va ser una mica explicar una mica doncs, aquest concepte del córrer per ser feliç, es va titular el llibre, és a dir, doncs, per estar bé física i mentalment i per doncs, poder fer esport al marge del que seria doncs, el que entenem avui dia doncs, per als esportistes d'èlit. No? Després van venir 3 llibres més i ara doncs, a vegades la gent em pregunta fa anys que no fas cap llibre, en faràs cap altre? No ho sé, perquè francament doncs, potser vaig exprimir molt ja tot el tema aquest i si en fes un altre hauria de ser potser amb alguna altra temàtica. No? I ara, si et sembla, ens agradaria fer-te algunes preguntes relacionades amb la teva vida professional. Com és que vas escollir ser periodista i especialitzar-te en els esports? Bé, doncs es pot dir que va ser una vocació de molt petiteta, és a dir, jo quan tenia la vostra edat i venia a aquesta escola ja tenia molt clar que volia ser periodista esportiu perquè m'agradaven molt els esports, m'agradava molt escriure i vaig pensar, home, una manera d'estar al costat de l'esport
i de poder doncs, evolucionar doncs, en el tema d'escriure, doncs, pot ser periodista esportiu, que a més et permetrà estar al costat dels teus ídols i dels esportistes que hi ha en aquella època, doncs, eren els que jo seguia, no? I aleshores ja me'n recordo, fins i tot diria que abans de venir aquí a Navàs a fer el que ara és la secundària, aleshores hi havia una altra nomenclatura dels estudis, però bé, fins i tot ja quan estava a l'Ametlla de ben petitó ja deia que volia ser periodista esportiu, no? Aleshores vaig tenir la sort de poder fer el que realment m'agradava des de petit, cosa que és una gran sort perquè molta gent evidentment no ho pot aconseguir, mira, s'ha d'acabar dedicant al que la vida el porta, no? Moltes vegades la vocació inicial no és la que s'acaba convertint en la teva professió, en el meu cas sí. En quin esport gaudeixes més treballant? Home, a veure, jo treballant, bàsicament, el ciclisme i l'atletisme han estat els meus esports més especialitzats en el sentit, en el nivell de fer transmissions i dedicar-m'hi més com a especialista, però, evidentment, doncs, he hagut de tocar tots els esports. Si estàs al departament d'esports d'una televisió i sobretot ara que fa ja uns quants anys que estic al 324, que és la informació actualitzada en cada moment segons el que mana l'actualitat, has d'estar preparat de poder parlar de qualsevol esport. Si en aquell moment doncs, la notícia és el futbol, evidentment, és l'esport rei i és el que parlem més, però si ja en aquell moment doncs, la notícia del moment és que és un partit de bàsquet que acaba de passar, doncs has de poder parlar d'aquell partit. Si estàs treballant el cap de setmana i hi ha Gran Premi de Fórmula 1, doncs si toca parlar de Fórmula 1 has de tocar de Fórmula 1. És a dir, sense ser un especialista de cada esport, que els meus potser són ciclisme sobretot i atletisme, has de poder tenir la capacitat i el background i conèixer l'actualitat doncs, de tot el món de l'esport, perquè et toca parlar de tot. No? T'agrada retransmetre en directe? Sí, perquè, a veure, a mi m'agrada, una mica la sort de la meva feina és que he pogut tocar una mica de tot i al llarg dels 40 anys que porto ara a TV3 doncs he pogut fer mica de tot. Però el directe potser és el més maco, no? I poder fer una transmissió en directe sempre tens aquell puntet que estàs transmetent una cosa que està passant en aquell moment i és una cosa molt, molt especial, no? Durant aquests anys has pogut entrevistar molts esportistes. N'hi ha algun que em voldries destacar? Ostres, sí, evidentment, en tants anys n'he fet moltíssims, tot i que ara els últims pràcticament, no sé ara quan porto el 324, però potser ja porto 13 o 14 o 15 anys. Perquè clar, dins de la televisió hi ha moltes maneres de treballar. Quan vaig passar al 324, esclar, estic fent més feina de plató, d'estudi, de redacció, de no sortir al carrer, fer periodisme de carrer. Per tant, clar, els noms que jo ara us podré dir potser no us sonaran, perquè, esclar, per la vostra edat coneixeu els esportistes actuals o de l'última dècada, no? Que és precisament la que jo menys entrevistes he fet perquè he fet més feina de plató. Quan jo feia més carrer, doncs, esclar, entrevistava molts més esportistes que, evidentment, doncs, potser sí que us sonaran alguns, però que ja vosaltres no havíeu nascut i no ho sabreu, no? Però bé, jo me'n recordo la il·lusió especial que feia fer doncs, els grans cracs del moment, com podia ser el Diego Armando Maradona, que és un dels millors futbolistes que hi ha hagut mai, doncs, quan va estar al Barça doncs, jo el vaig poder entrevistar, fins i tot el vaig poder portar amb el meu cotxe un dia. És a dir, hi havia un contacte amb l'esportista d'elit que ara no hi és, ara és bastant impensable tot això, no? Llavors també recordo especialment la il·lusió que em va fer poder entrevistar l'Eddy Merckx, que és el millor ciclista que hi ha hagut mai a la història i potser el responsable de que a mi, de nen, m'aficionés tant al ciclisme, però clar, aquest xicot corria quan jo era un nen, és a dir, als anys 70, i esclar, quan jo el vaig poder entrevistar ja era excorredor, però el vaig veure una vegada que estava allà seguint el Tour de França i vaig poder-me acostar amb ell a fer-li una entrevista, i per mi va ser, clar, imagina't el nen que s'ha aficionat a l'esport perquè té un ídol i anys més tard es dedica al periodisme i veu aquest ídol, ja convertit en exesportista, però que el pot entrevistar, no? Doncs per mi va ser el més important. Futbolistes, doncs tots els que van passar pel Barça o per l'Espanyol fins als anys 90 o així, que ja, com dic, ja vaig deixar de fer més periodisme de carrer. Ciclistes encara sí, aquests sí molts, perquè al fer la Volta a Catalunya actualment i durant tots aquests anys doncs he pogut entrevistar a tots els corredors importants del moment, no sé,
Clar, és que vosaltres sou molt joves. Per exemple, Miguel Indurain, encara podeu sonar, va guanyar 5 Tours de França seguits. Imagina't què és això, no? O Lance Armstrong, que en va guanyar 7, que després els hi van treure per dopatge. Però en aquella època jo anava al Tour cada any i els podia entrevistar, no? És a dir, he tingut la sort d'entrevistar doncs, molts dels esportistes d'èlit del moment, fins que, com et deia, doncs, el passar a fer més el 324, doncs, un periodisme d'una televisió més de plató, ja no tinc tanta opció d'entrevistar. I de tots aquests que m'has dit, quin és el més mediàtic que has entrevistat? En el seu moment el Maradona, probablement. I el mateix Lance Armstrong, guanyador de 7 Tours, que, com dic, després els hi van treure tots per dopatge, que aquest és el gran... donaria aquí per un altre debat o per un altre tema, parlar del tema del dopatge en l'esport, però jo crec que en aquell moment potser era el més mediàtic, esclar. I l'Indurain també. Si algun de nosaltres es vol dedicar al món de la comunicació, quin consell li podries donar? Bé, doncs en primer lloc que realment doncs, ho tingui com... que ho porti dins, és a dir, que sigui una afició que li agradi, que vegi doncs, que li agradaria doncs, professionalment dedicar-se a això, al món de la comunicació, que a més és molt ampli perquè té moltes facetes, és a dir, no és una cosa... És a dir, si un vol ser dentista, doncs sap què haurà de fer. Si un vol ser economista, doncs també. Clar, dins del periodisme o de la comunicació hi ha moltes tecles a tocar, no? I aleshores, doncs, bé, bàsicament el primer és tenir que ho portis dins, que no sigui, va, faré això doncs, perquè he de triar alguna cosa. No, que realment doncs, et diguis, vull fer això doncs, perquè m'agrada la comunicació, i m'agrada el periodisme i m'agrada doncs, poder explicar les coses que passen, però ja et dic, dins de molts àmbits diferents. No només dins del periodisme, pot ser periodisme esportiu, econòmic, polític, cultural. A part d'això, dins del periodisme doncs, hi ha moltes maneres de dedicar-t'hi, sigui també en premsa escrita, sigui en ràdio, sigui en televisió, i ara està evolucionant doncs, tot molt doncs, les tecnologies avancen d'una manera impressionant i vés a saber doncs, el que veureu vosaltres, perquè això és un no parar a córrer molt. Si et sembla, seguirem amb un test de preguntes ràpides que has d'intentar contestar el més ràpid possible. Caram. Joma o Asics? Home, ara porto Homa, però Asics també era una bona marca. Totes les marques són bones. Nerdle Game o Paraulògic? Ara faig més el Nerdle. Roglic o Pogačar? Dos eslovens molt bons. Actualment Pogačar. Ametlla de Merola o Sallent? Home, el lloc on has nascut sempre el portes al cor, però el lloc on vics també estic molt content de viure-hi. Són difícils, aquestes preguntes. Asfalt o muntanya? Normalment faig més asfalt, però m'agrada entrenar per la muntanya també. Tour o Giro? Tour. Volta o Vuelta? Volta. Tourmalet o Alpe d'Huez? Tourmalet. Periodista o esportista? Home, les dues coses. És difícil això. Barça o Espanyol? Barça. Marató de Nova York o de Barcelona? Nova York. Olimpiades o Mundials? Jocs Olímpics, és més variat. Futbol o ciclisme? Bueno, són molt diferents els dos esports, però vaja. Va, diré ciclisme, que és més minoritari. I per acabar, el contacte més famós de la teva agenda? Ara sí que m'has fotut. El teu. No ho sé. Ara... ostres, no ho sé. Quin pot ser el contacte més famós de la meva agenda? Ara no em ve al cap. Però no hi ha cap esportista d'èlit actual, et diria. Potser una mica per això que he explicat que ara no faig tant periodisme de carrer. Vale, i ara per acabar ens hauries de dir 3 esportistes amb qui compartiries pis. Pis? Sí. Ostres, compartiria pis. Home, a veure...
compartiria pis, hauria de ser algú que t'hi poguessis d'entrada entendre, és a dir, que hauria de ser algú d'aquí, perquè amb els idiomes doncs, no porto massa bé això, ja ho saps, el tema de l'anglès sempre ha estat la meva assignatura pendent, aleshores, doncs, no sé, em decantaria doncs, per... Mira, saps què et diria? Per exemple, agafaria la Lamine Yamal, per dir alguna cosa, que només té 17 anys, per aconsellar-lo bé, que perquè puguis tenir una carrera llarga en el Barça i puguis ser el millor jugador del món, que ja pràcticament ho és, ha de tenir el cap molt ben posat. I aleshores jo crec que una persona de la meva edat seria una bona persona per donar-li el consell de com ha de portar la vida i que no sigui com altres esportistes que s'han acabat perdent doncs, per no tenir el cap ben posat. Amb quin esportista aniries de viatge? Bueno, amb algun corredor que pogués compartir doncs, els entrenaments, per exemple, no sé, amb el Reyes Esteves, per dir alguna cosa, o amb qualsevol corredor. I amb quin esportista sortiries de festa? Bueno, no ho sé, amb algun esportista, perquè els esportistes actuals no és convenient que surtin massa de festa, per això que et deia que han de ser professionals i estar més pendents dels entrenaments que una altra cosa. Ara amb algun excorredor o amb un exfutbolista que hagi penjat les botes i que pogués portar, doncs, que pogués sortir tranquil·lament i poguessis parlar una estona amb ell, no sé, qualsevol. Doncs ara sí, moltes gràcies per aquesta estona i fer possible aquesta entrevista. Esperem que més endavant ens tornis a venir a visitar per explicar-nos més coses i parlar dels nous reptes i curiositats. Felicitats! Moltes gràcies i, com deia, ha estat un plaer venir aquí perquè ja fa més de 50 anys que jo vaig entrar a aquesta escola i guardo molt bon record dels anys que vaig passar.